Jo crec que per a la Diputació de València és una satisfacció un dia com avui en el que podem compartir amb tot el món faller l'alegria, en primer lloc, de la festa en si i especialment en aquest any aquesta alegria tan important de la declaració de la UNESCO de les falles com a patrimoni material de la humanitat. I per tant el poder-ho fer en un ambient obert, en un ambient festiu, en esta meravellosa plaça de Manises i a més poder-ho reivindicar amb aquest estendard que hem repartit a totes les falles i amb una xocoteta ajuda que modestament ajudarà a sufragar les despeses que la festa suposa, per a nosaltres és sense cap dubte un privilegi. Sí, jo crec que si alguna cosa defineix als valencians és precisament les falles. Jo crec que, com he dit abans en la intervenció, és inherent al nostre ADN i el fet de que les falles estiguin al cap i casal d'una manera importantíssima, però també a la resta de comarques valencianes, fa precisament que tot el món ens sentim tan agermanats al voltant d'esta festa. Sí, des del primer moment la Diputació de València va manifestar el seu recolzament a aquesta declaració, també vam participar activament, fins i tot jo em vaig desplaçar a Mainz per poder participar en un projecte europeu que tenia per objectiu també el recolzar esta declaració i per tant hem intentat també no sols acompanyar-nos en la feina, sinó també en la celebració, com ha sigut el cas d'avui, com és aquesta ajuda també. Sobretot jo crec que la tasca de la Diputació de València és que ningú quedi al camí, que tots els municipis tinguin un recolzament, que per tant també el moviment festiu i associatiu d'una ciutat tinga aquest recolzament i el que hem intentat és donar cabuda a tot el món, que tot el món es sentirà com a casa i poder gaudir junts d'un moment que inoblidable. Vaig a disfrutar-les, he començat a disfrutar-les ja així amb aquest acte i continuaré amb diverses visites a diferents localitats. Demà, sense anar més junt, visitaré Aldaia, també visitaré Xàtiva i per tant acompanyant als alcaldes, a les alcaldesses, acompanyant al món faller en la seva Setmana Gran. En primer lloc, donar les gràcies a la Diputació de València pel recolzament a la nostra festa de les falles, especialment en un any que és tan important per a tots nosaltres com és l'any de la declaració de les falles com a patrimoni de la humanitat. I a tots nosaltres, falleres i fallers, desitjar que passeu unes bones falles, que gaudiu de tots els actes que estan per vindre, que disfruteu moltíssim. Avui és un dia de festa a la Diputació de València, ací a la plaça de Manises. Hem rebut els fallers i les falleres de totes les comissions locals dels nostres pobles. Han pujat a l'escenari les falleres majors de les juntes locals falleres i la veritat és que per a nosaltres és un dia de moltíssima alegria poder obrir les portes dels palaus per a que les nostres falleres i els nostres fallers puguen disfrutar també del nostre patrimoni, que és de tots els valencians i les valencianes.